Anem al Penedès i el tema dels preus continua sent una reivindicació històrica pel sector de la pagesia. En relació a aquest tema, Esquerra Republicana ha fet un document sobre la situació del sector de la vinya i el vi i creuen que els pagesos s'haurien de posar d'acord per fixar el preu. El document el van començar a elaborar a l'octubre del 2009, d'on va sortir un primer esborrany que després s'ha anat retocant i millorant. La sectorial d'Esquerra d'Agricultura, Ramaderia i Pesca ha estat l'encarregada de portar-lo a terme a través de la Comissió d'Estudi de la Vinya i del Vi. En l'elaboració del document hi han participat totes les DO de Catalunya i l'objectiu és marcar un full de ruta que tothom qui ho vulgui pot tenir en compte. D'aquesta manera, Esquerra vol posar sobre la taula un conjunt de 20 propostes que s'estructuren en 3 eixos principals. Les 20 propostes es poden agrupar primer amb mesures de suport econòmic directe o indirecte fetes des de l'administració. Una altra qüestió seria la millora de la comercialització del producte i un altre sector seria el seguiment de la traçabilitat dels productes que de manera il·legal circulen i entren com a productes vàlids i que en definitiva no compleixen les condicions que se li exigeixen als productes d'aquí. Segons Esquerra, el sector de la vinya i el vi arrossega una greu crisi en la darrera dècada. Les rendes del sector involucionen, els costos de producció cada dia són més alts i la sortida del producte final està condicionada pel control de preus que exerceixen les grans empreses del sector. Aquesta problemàtica té lloc davant de la passivitat de l'administració tant nacional com estatal i també amb l'incompliment de la normativa europea respecte als excedents, al subvencionar al mateix temps l'arrencada i les noves plantacions. En aquest sentit, Miquel Carrillo destaca una de les 20 propostes que han fet. Hi ha una proposta que per nosaltres és fonamental que l'assumeixi el sector, i amb la implicació de l'administració, que seria la concentració de l'oferta. S'ha donat en els últims anys un procés brutal de concentració de la compra del producte que fa que siguin els grans compradors, estem parlant de 3 grans empreses, que fixen el preu de compra, mentre que l'oferta està absolutament atomitzada. Una mesura necessària que també s'hauria d'impulsar des del propi sector és la concentració de l'oferta per fer pujar el preu de venda dels pagesos. No pot ser que els pagesos venguin el producte per sota cost com està succeint ara. Una altra de les propostes passa per potenciar les tasques que fa l'Incavi amb la dotació de recursos humans i econòmics en diversos àmbits, així com fer una clara aposta per les cooperatives i perquè els nous agricultors estiguin ben formats amb titulacions reglades. Asseguren que la gestió que ha fet el Departament d'Agricultura de la Generalitat durant aquesta legislatura és positiva, però que encara cal més atenció al sector i la introducció de noves mesures. Per tot això demanen una sortida positiva que posi les bases d'una reestructuració del sector on sigui compatible el treball dels pagesos amb les necessitats i la demanda que la societat fa del vi. Joan Puigcercós va assistir a la presentació del document que es va fer a Sant Jaume dels Domenys el passat divendres.